Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embols Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. I ara sí, comencem a presentar a tota la plantilla. I comencem la presentació amb el patrocinador principal de les categories pre-Benjamí, Benjamí i Alaví. Primer equip pre-Benjamí femení, Clàudia Arnalot, Estela Garrido, Ingrid Arnalot, Jana Gai. I aquí veiem els més petits com arriben a entrenar. Entrenaments segurs. Avancem amb Laia Blanco, Martina López Higueras, Xenia López. Noa Cabello de Alba, Alba San Nicolás, Daniela Verges. I aquí tenim la fotografia oficial de la temporada 2020-2021 del pre-Benjamí femení. Vinga, ara és el torn del pre-Benjamí masculí. Bernat Montoya, Gael López, Gerard López, Guillem Cruz, Ismael Torralba, Lluc García, Lucas García Muedano. Marc Xaus, Máximo Alonso, Miquel Martínez, Raúl Marc Merca, Romà Carbonell, Duna Sierra. Passem ara amb el Benjamí femení. Ada Rosic, Berta Montaño, Candela Carrasco, Clara Barrera, Clara Muñoz, Daniela Samper, Mar Fusté, Natalia Herencia, María Faz. Y ahora pasamos con la jugadora Mar, que le preguntábamos qué es lo que más le gusta de jugar a balonmano. A mí me agrada mucho entrenar, pero me agrada mucho más jugar partidos. Porque marquemos los goles, porque defensemos, porque ataquemos y también hay muchas cosas más. Venga, avanzamos, que esto no para. Tenemos mucho más. Vamos con el Benjamín masculino C. Turno para Aleix Gota, Aleix Retuerta, Leo Cantero, Max Cantero, Nao Esculá, Oliver Rodilla, Pau Trems y como entrenador Niels de Graaf. Y ahí tenemos la fotografía oficial de esta temporada del Benjamín masculino C. Y ahora las declaraciones del jugador Nao. Yo practico jugador y porter, pero lo que más me agrada la mitad es jugador, porque me agrada atacar y marco más goles. Seguim amb el Benjamí masculí B. Asier Montoya, Daniel Fernández, Daniel García, Joel Latorre, Jordi Marabé, Luca Vignola, Marc Pérez, John Moreno y como entrenadores Carla Jiménez, Irene Sánchez. Portem mascareta, ens rentem les mans i juguem a handball. Aquí teniu les paraules del Dani i ara avancem amb el Benjamí masculí A. Àlex Arjona, Biel Poncelas, Gabriel Valls, Hugo Alonso, Hugo Solsona.
Íñigo Unanue, Jordi Vila, Leo Espejo, Roc Ríos, Gerai Torreblanca y como entrenador Eric Martos. Ahí tenéis la fotografía oficial de esta temporada del Benjamín Masculino A. Le hemos preguntado a Hugo qué es lo que menos le gusta del confinamiento. A mí lo que menos me gusta es que no pueda salir a la calle, no pueda tomar el aire y no pueda jugar mi deporte favorito, que es el balonmano. Venga, esto no para. Avanzamos con el Alevín Femenino Mini. Alba Fernández, Carla Pérez, Dara Binaisa, María Piqué. Mariona Montesinos, Martina Romero y en el cuerpo técnico Pau Pérez, Ana García y Lidia Toledo. Tenim moltes ganes de jugar. Tornar a parlar la Bifemení Expert. Bert Alba, Júlia Fuster, Laia Roy, Martín Alcaide, Martina Blanco, Martina Cabañas, Martina Guerao, Mireia Carpio, Mireia Romero, Natalia Pérez, Nora Baix, Ona Vigas y como entrenador Adrià Pérez. I ara coneixem l'objectiu del Alaví Femení Expert de cara a aquesta temporada 2020-2021. Doncs la defensa, perquè és un aspecte fonamental i ens ajuda a guanyar partits. Encarem la recta final dels alevins i ho fem amb el Alaví Masculí Mini. Ares Cordero, Cesc Alcón, Daniel Rodríguez, Gerard Cruz, Guillem Urendez, Joel Mellén, Jufré Guilañá, Luis López, Marc Romero, Pol Montoya y como entrenador Fran Tejado. Hem parlat amb en Jufré per preguntar-li com ha sigut el confinament i saber com es mantenien en forma l'equip. Sí, nosaltres teníem un grup de WhatsApp i l'entrenador ens anava ficant com a exercicis i jo els anava fent. I ara sí, l'últim equip de la categoria Alaví Masculí Expert. Adrià Bertolín, Àlex Cerrato, Àlex Lerma, Àlex Rivera, Àlex Vélez, Biel Prats, Ferran Guaix, Hugo Jimeno, Izan Sant Nicolás, Marc Roura, Òscar de la Fuente, Pol Pérez, Pol Piqué, Pol Serna i com a entrenador Cisco Campos. Hem parlat amb l'Òscar, jugador del Alaví Masculí Expert, per preguntar-li com afronta aquesta temporada 2020-2021. Pues jo aquesta temporada l'afronto bé, però és una miqueta estranya perquè amb això del coronavirus no es pot fer tot com abans i és una mica liós, però et vas acostumbrant al final. Neopec és patrocinador principal de la categoria pre-Benjamí, Benjamí i Alaví. I aquí teniu tots els patrocinadors del club. Gràcies un any més per confiar en nosaltres.
I fins aquí la presentació de les categories Pre-Benjamí, Benjamí i Alaví. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al malet Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair a totes les famílies, jugadors, entrenadors, delegats i el seu esforç i dedicació. Entre tots el guanyarem. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt handbol!